Senyors i senyores, la carrossa de les joguines de corda. Abans que ses majestats, els Reis d'Orient, arribin aquest diumenge a Barcelona, tot el seguici que els passejarà per la ciutat ja és a punt. Els tallers reials, petits i grans, han tingut l'oportunitat de veure les carrosses de la cavalcada i més d'un ha aprofitat per fer les últimes peticions als patges. Pues una tablet, un Ferrari, una armilla per muntar cavall i uns guants. Una pista de cotxe, si no me'n recordo més. Una tablet i un telèfon. També hi ha nens que demanen feina pels seus pares, o sigui que els nens saben molt bé quin món viuen i a poc comencen a demanar coses també, que hi hagi pau al món, que hi hagi joguines per tots els nens, demanen de tot. Calença temps per portar-te millor i així no et portaran carbó. Malifetes, però aquest any intentarem no fer-ne tantes perquè no ens portin carbó. Els nens de Barcelona s'han portat, com diuen ells, xepi xepi. El seguici de Melcior, Gaspar i Baltasar estarà format a la cavalcada per uns 1.300 ajudants, que llançaran a la canalla que hi vagi més de 4 milions i mig de carmels. M'agradaria destacar que Barcelona rebrà demà a 4:45 en el moll de la fusta, és a dir, mitja hora abans del que era habitual els Reis que arribaran al Pailabot Santa Eulàlia i que posteriorment començarà aquesta cavalcada. Il·lusió que Barcelona respongui massivament a aquesta crida que fem, que rebem com cal els Reis Mags de l'Orient, que cada any ens porten aquesta il·lusió per tots els nens i nenes de la ciutat. Als tallers reials, fins i tot, els més afortunats s'han assegut als trons des d'on ses majestats saludaran la ciutat. I és que són uns dies que els més menuts poden sentir-se com a reis.